5 milions i mig de catalans podran exercir demà el seu dret al vot. Les eleccions al Parlament de Catalunya arriben carregades d'emocions enfrontades. Amb tot, l'augment d'un 56% de les peticions de vots per correu fa pensar, dit avui migdia, la consellera de Governació, Meritxell Borràs, que també s'incrementarà notablement la participació total en aquestes eleccions. Demà la jornada electoral començarà a primera hora del dematí, quan els més de 42.000 titulars de les taules electorals i els 50.000 suplents preparin els prop de 2.700 col·legis electorals que s'obriran als votants de les 9 del matí fins les 8 de cap vespre. Per vetllar per la seguretat als carrers i als col·legis, la Generalitat ha mobilitzat 9.900 Mossos d'Esquadra i policies locals. A més, per seguir de prop aquesta jornada electoral, s'han acreditat més de 580 periodistes i 77 mitjans de comunicació internacionals. Perquè demà els ulls del món doncs estaran posats sobre Catalunya, i els catalans i les catalanes, faig una crida perquè donem una lliçó de civisme i de respecte i votem amb normalitat i democràticament. La Generalitat ha anunciat que qui ho desitgi podrà seguir l'evolució de la participació així com del recompte de vots a través del web www.resultats.parlament2015.cat.